Bé, jo sóc una persona que sempre m'han agradat molt els llibres. Sempre he tingut aquesta, diguem-ne, afició, ja des de petit, des de jovenet, i aleshores, a mesura que vas fent anys, doncs vas fent col·lecció, els he anat posant en un lloc, en un altre, els he anat classificant. Jo sóc una persona que sempre tinc una sèrie de llibres oberts. No sempre els mateixos, sinó que els vaig obrint. No tinc molt temps per llegir, desgraciadament, espero algun dia tenir-ne més, però dintre del poc temps que vaig tenint no em dedico només a un llibre, sinó que el que vaig fent és anar diguem-ne, tastant un llibre, després un altre, obrint-lo per aquí, seguint-lo per allà, etc. Per exemple, l'altre dia vaig recuperar un llibre, que en aquest cas me'l va recomanar fa molts anys enrere el meu pare, que se'n diu La història més vella del món, que és un llibre escrit per quatre de fets científics, francesos en aquest cas, que explica en bona mesura, d'una manera a més bastant planera, bastant comprensible i a més molt fins i tot interessant, doncs com el seu nom indica, la història més vella del món, és a dir, la història de l'univers, la història de l'aparició de la humanitat, l'origen de la vida, l'origen de l'univers, la prospecció de tot això cap on pot anar de cara al futur, etc. És un llibre que me l'he llegit moltes vegades, igual que El petit príncep, que també l'he llegit moltes i moltes vegades, però que de tant en tant el recupero i el torno a llegir perquè realment és un plaer, no? És una gran satisfacció. Però en aquesta línia que us deia, doncs, no només llegeixo aquest, sinó que l'altre dia em va caure a les mans un petit llibre d'en Josep Maria Batista i Roca, catalanista, de fa molts anys enrere també, que se'n diu La desintegració d'Espanya i les idees de Toynbee. Toynbee és un historiador important, també per aquí, si regirés per aquesta llibreria trobaria algun llibre d'ell segur. I la veritat és que, bé, doncs en aquesta línia d'allò que alguns en diuen tastaolletes, des del punt de vista de la lectura, doncs fa poques setmanes un familiar meu em va regalar aquest llibre, en aquest cas està en francès, que és un llibre d'un antic primer ministre francès, que era l'Édouard Balladur, que se'n diu Maquiavel en démocratie. També està escrit, està traduït, vaja, al català, està traduït al castellà, etc. Un llibre interessant, en aquest cas, doncs, per les persones que, per exemple, ens dediquem al que és l'activitat política, no? Ja fa més temps enrere vaig llegir, en aquest cas per primer cop, estic a punt d'acabar-lo, un llibre de l'Enric Vila que és sobre el president Companys, un llibre bastant conegut d'aquests darrers temps, una visió crítica, realista, objectiva sobre la figura del president Companys, amb les seves llums, les seves ombres, no? Una presidència i una persona que, de fet, va tenir una mica de tot, com, per altra banda, totes les persones de les quals la seva vida acaba sent, diguem-ne, coneguda públicament, no? Un llibre, en aquest sentit, bastant interessant, no? I l'altre dia, que no només vaig anar a Frankfurt, sinó que vaig tenir ocasió de també visitar Berlín, perquè hi havia un congrés del Partit Liberal Europeu, i en l'avió, allò que tens les 2 hores d'avió d'anar i tornar, doncs vaig començar a llegir aquest llibre, en aquest cas d'un autor japonès, que és el Kenichi Omae, que parla del pròxim escenari global, desafiaments i oportunitats en un món sense fronteres, que fa una revisió, aquest el tinc encara començant, però fa una revisió de tot el que és el món econòmic d'avui, de com ens hi hem d'enfrontar, de fins a quin punt, diguem-ne, hi ha un canvi de paràmetres total, i tot allò que ha estat l'economia clàssica. Jo, per exemple, vaig estudiar econòmiques a la facultat aquí a Barcelona i aleshores soc economista, no? Aquest llibre és interessant des d'aquest punt de vista de canvi de paràmetres respecte a allò que havíem estudiat feia molts anys. Per què? Perquè el món ha canviat molt i les pautes de comportament han canviat molt, i en aquest sentit són estudis interessants, no? I tornant de Frankfurt, precisament, vaig fer una cosa que és participar en el Teatre Romea amb en Carles Canut i tota una sèrie d'altres persones amb una representació que vam fer llegint poemes d'en Martí Pol. I aleshores una de les persones que hi havien allà, compartint la representació, era la Maria Barbal. I de la Maria Barbal, que era una persona que estava com a autora catalana, en aquest moment amb molta projecció, present a Frankfurt, doncs vaig comprar, encara no l'he pogut llegir, però el tinc aquí pendent, La mort de Teresa. És una persona, la Maria Barbal, que està tenint cada vegada més projecció. Estic segur que aquest llibre també m'agradarà. I com que tinc una amistat també amb ell, i l'altre dia precisament ens vam veure, també vaig comprar aquest llibre d'en Miquel Roca. En aquest cas no és una persona, diguem-ne, de la literatura, però sí que és un home molt interessant des de molts punts de vista, que diu Sí, advocat, el que no vaig aprendre a la facultat.
És una visió, en aquest cas tampoc l'he començat encara, però el tinc aquí, és una visió de la carrera de l'advocacia. Jo aquí no hi tinc tanta proximitat, perquè jo d'advocat no et soc, malgrat que vaig començar la carrera de dret, quan feia econòmiques ho vaig anar compaginant, fins a un punt determinat que ho vaig deixar, no vaig ser advocat, no ho he sigut mai, però de tota manera segur que una història explicada per en Miquel Roca, doncs de ben segur que serà interessant.